L'edifici de l'Ajuntament està ple d'història i el dia de Sant Jordi els ciutadans tenen l'oportunitat de descobrir-la de la mà d'alguns dels seus protagonistes. Jo, per exemple, Joan Fiveller, em vaig enfrontar al rei Ferran d'Antequera perquè pagués les taxes, com a tot comerciant, quan venien amb la seva cort aquí a comprar peix i carn a Barcelona. A la jornada de portes obertes, aquells que passegen per la casa consistorial poden descobrir el Saló de Cròniques, l'Escala d'Honor, la Capella del Bon Consell o una de les sales que més importància ha tingut per a la ciutat, el Saló de Cent. Hi havia tots els oficis, hi havia la noblesa i hi havia els gremis que decidien això, taxes, impostos, privilegis, taxes d'entrada i sortida de duana, de mercaderies. Una experiència que han gaudit els centenars de visitants que han aprofitat aquesta oportunitat. És una altra època també i és molt, molt emocionant. Però força interessant, és divertit. Fa una mica més a més i si portes la canalla i tot això, pues, és divertit. Vinc amb el meu cunyat i la meva cunyada que no l'havien vist i ens ha agradat portar-los perquè ho veiessin ells. La jornada de portes obertes és un esdeveniment que repeteix en dates assenyalades, com la Mercè, la festivitat de Santa Eulàlia o la Diada de l'11 de setembre.